Quirica! Ha vingut! Ha vingut! Ha vingut! No sé què li passa ara. Què té? No ho sé, no en tinc ni idea. No em pot veure així! Ai! Què fa ara? Es deu preparar per lluitar. Després de la vergonya que he passat per demanar-li que vingués, ara no puc deixar que em vegi amb aquesta fila que faig. Hola, nois. Busco la Karin. I és per aquí? Tots a ballar a la festa de l'institut. Ai, i ara què faig? Què faig? No puc deixar que em vegi vestida així. M'agradaria anar a la festa de l'institut. Tu relaciona't i vigila-la de ben a prop, i així que en tinguis l'oportunitat. Què vols prendre? Ets en Cujo. Si busques la Karin, no hi és aquí. No ho acabo d'entendre, però sembla que en Kazune em vol ajudar. Moltes gràcies. Ah, no? Bé, què hi farem? Vaig a veure si la trobo. Moltes gràcies, de totes maneres. Gràcies i fins aviat. Au, Karin, ja pots sortir, va. Ah, Si busques la Karin, acaba de sortir fa un moment. què? M'he pogut escapar. Me'n vaig corrent als vestidors i em posaré l'uniforme de l'institut. És ell, ve cap aquí. Ai! L'anell comença a reaccionar una mica. La Karin no pot ser gaire lluny. Ai! Però què hi fa en Quirica al passadís? Si fa un moment era la nostra aula, no ho entenc. Ai! Mare meva! No puc permetre que em vegin amb aquesta fila, moriria de vergonya. No vinguis! Que no em trobi! Que no em trobi! El concert d'en Jimmy està a punt de començar. Va, de pressa! Som-hi, No sentis mai les cares, però tinc dins del cor, sí. No sé ni on pares, però sé que ets a prop. Els teus passos van cap a mi. Vindràs, ho saps, i t'estic esperant. Ets tu, la desconeguda que apareixerà. Que guapo que és aquest noi! La que quan em trobi sabrà qui sóc, sense preguntar. O sigui que es diu Jim! I és una estrella de la cançó! I no sé per què ha d'endigar. Però ara no estic per concerts! Sóc aquí, saps que no estem per són coses del destí. Busca'm, vine amb mi. Ui, quin desastre! Et penses que et deixarem colar, espavilada? Ostres, però si sou les admiradores d'en Kazune! Ai, és veritat. Ens ha descobert! Ets el millor! Ets el millor! No ho acabo d'entendre. Ai, ai, ai!
però... tinc la sensació que fa estona que només veig disfresses de jugadors de sumo. Karin, on ets? On t'has ficat? No se la veu. Kazune, mira! Juguen a pescar globus. Vols que hi anem? Després hi jugarem. Ah, mira! Tenen plàtans amb xocolata. M'agraden molt a mi. No siguis criatura, Jimé. Però què fas? Ja n'estàs menjant? Te n'he comprat un per tu, també, si el vols. És molt bo, oi? Tens xocolata a la cara. Moltes gràcies, si no fos per tu. Què passa? Però què feu? Deixeu-me estar! Ai, a veure si puc arribar als vestidors i canviar-me d'una vegada. El guanyador del concurs de bellesa masculí de l'Institut Sakura Gaoka és en Kazune Kujo! Què? En Kazune? Parleu d'en Kazune? Mira, la Karin. Quina passada, que en Kazune hagi guanyat el concurs.